I amb l'estiu ha arribat una onada de dimissions per part dels regidors de Cardedeu. I és que si tot just acabem de veure que Joan Masferrer dimitia, recordem que Cesc Niubó també havia renunciat al seu càrrec. El seu lloc l'ocuparà Carles Guinart, que avui ens acompanya al Cardedeu Informatiu d'avui. Bona nit, Carles. Bona nit, Anna. Bueno, per fer presentació als cardedeuencs que encara no et coneguin, ens podries explicar quina ha estat la teva relació amb aquest partit d'Iniciativa per Catalunya Verds a Cardedeu? Bé, jo des de l'any 94 penso que era, vaig estar impulsant junt amb en Jordi Maiol la candidatura d'Iniciativa, que no existia en aquell moment, i des de llavors he anat mantenint el contacte, fent una mica de tasques d'organització i de suport al grup en cada moment. I com t'arriba la proposta d'ocupar aquest nou càrrec que fins ara ocupava Cesc Niubó? En Cesc m'ho planteja durant l'hivern, a començaments de l'hivern, i ho plantegem aquest relleu a la nostra assemblea a la primavera, i a partir d'aquí decidim una mica el moment en plantejar-la, i vam pensar que coincidint amb els 2 anys, que era la meitat de la legislatura, doncs era el moment més adient, també per començar el nou curs ja més organitzats. I com et planteges tu personalment aquesta nova feina? Bé, haurem de mica de reestructurar el temps lliure, que és on agafem temps per aquestes tasques, no? Igual que em dedicava a altres tasques a nivell de poble, doncs potser hauré de reduir una mica la meva dedicació a la Junta d'Embol, que fins ara col·laborava, però bueno, jo penso que amb una mica d'organització podrem abastar-ho una mica tot. I des de l'oposició, quins són els temes que més t'agradaria tractar en profunditat? Bé, una mica continuar la tasca del Cesc. Hi ha diverses vessants. La vessant social coincideix amb tot el tema de la crisi, de com impulsem mesures a nivell de poble per salvar aquest temps de crisi que tenim, a crisi econòmica, tot el tema d'aquests problemes que hi ha amb les famílies que tenen problemes, fins i tot per alimentar-se a nivell de productes de primera necessitat. Tot el tema de la mobilitat també és un altre tema important perquè no ho acabem de resoldre. Tot just ara parlàvem de l'obertura del carrer Camp Major. Jo he passat allà amb el cotxe i he tingut problemes amb aquella avinguda. Hi ha unes pujades per arribar a la plataforma única que jo amb el cotxe anava a poc a poc i he tocat a sota. D'altra vegada veig que els girs, en teoria, allò ha de ser una sortida de vehicles pel barri dels Estalvis. I penso que molts vehicles tindran dificultats. Si pensem que estem a prop del pavelló, que allà venen autocars contínuament, jo penso que els angles de gir, tant d'entrada com de sortida després de la carretera, jo penso que són insuficients i penso que no hem resolt correctament a nivell tècnic aquella sortida. No sé si ens servirà de gran cosa. I parlant del tema de dedicació al carrer, on estic? Sí, no, doncs, a nivell també de convivència. Ens preocupa molt, ara que estem abastant carrils de bici pel poble, perquè pensem que és una cosa important, ens preocupa molt que són els robatoris de bicis, per exemple. Que ens puguin robar la bici nostra o del nostre fill davant de l'institut o davant de la Cambridge o fins i tot davant del pàrquing de l'Ajuntament i que l'acte aquest quedi impune i que es vagi repentint contínuament és un tema que ens preocupa i pensem que hauríem de posar una mica fil a l'agulla de resolució d'això. I per últim, el tema urbanístic global, que ara a finals de juny va començar amb el tema del kàrting que volen fer tocant al barri de la Granada, encara que estigui al municipi de Llinars. Això ens preocupa molt i des que ens vam assabentar cap a finals de juny hem començat també a col·laborar i a impulsar i formar part de la plataforma Stop Kàrting. I vull recordar que demà hi ha una reunió a Llinars a les 20 hores, pels que no van poder venir a la reunió de Cardedeu, que allà continuarem informant de com està el tema. Per parlar de la dedicació que suposa aquest nou càrrec, has dit que bueno, hauràs de renunciar una mica al temps de dedicació que tenies al club d'handbol, però a més, com afectarà la teva vida personal? Bé, clar, la vida personal forma part del treball també, l'horari del treball no es pot tocar en el meu cas, no tenim dedicació de cap tipus a l'Ajuntament, a aquest ambient, i llavors a base d'organitzar-nos i arribar on puguem, en tot cas, el que fa el que pot tampoc està obligat a més, que diuen, no? Però penso que amb els companys i companyes de la resta del grup ens podem anar combinant els temes. I bé, jo penso que cal fer una cosa important, quan només tens un regidor en l'Ajuntament i has d'arribar a no sé quantes reunions de no sé quants patronats i no sé quantes entitats, jo penso que el que farem demà a la reunió de la Comissió de Seguiment de Ràdio Televisió de Cardedeu, que és permetre que un regidor pugui delegar amb una altra persona al seu grup aquesta representació, penso que això hem de continuar, perquè si no cremarem els regidors com són poquets, perquè no podem arribar a tots els temes. Fem valoració ara d'aquests 2 últims anys de govern, tant el primer any com amb en Joan Masferrer, com el segon ara amb Calamant de Vila, i que encara li queden 2 anys més, si no m'equivoco. També, o sigui, fes una valoració d'aquests 2 últims anys i també del paper que ha tingut el Partit d'Iniciativa per Catalunya Verds durant aquest període. Nosaltres som una coalició. Hem intentat fer una tasca
de política raonable, de política seriosa, i penso que en Cesc això ha fet un exemple magnífic de seriositat a l'hora de plantejar coses. Hem intentat plantejar una sèrie de mocions, penso que interessants, que unes han tingut el suport de la majoria de l'Ajuntament, altres no, però encara amb aquestes altres que, per exemple, la del reciclatge i fer polítiques de reaprofitament encara no van sortir victorioses a nivell de ple, pensem en continuar treballant i continuar insistint per convèncer a la resta de regidors de l'Ajuntament que en temps de crisi especialment aquestes polítiques són molt importants. Un dubte que suposo que es crearà a tots els cardedeuencs. El Carles Guinart serà el proper cap de llista de les properes eleccions? Bé, ara ho agafem com un relleu. En el seu moment, l'Assemblea d'Iniciativa Verds decidirà quina és la persona que ha de continuar a les pròximes eleccions. Molt bé, doncs si vols afegir qualsevol cosa més. No, que em poso a disposició del poble, aquesta vegada com a regidor, i que qualsevol persona que vulgui contactar amb mi doncs, té la porta oberta. Bé, doncs, agradablement que ha dit aquest missatge. Recordeu que demà un dels temes també que afecta més Iniciativa per Catalunya Verds, aquest càrting, demà la presentació que es va fer en el seu moment aquí a Cardedeu, demà serà a Llinars del Vallès a les 8.